Vols començar amb unes paraules? Cucu, hola a tots. Sí, és un dia molt emocionant, de veritat. Gràcies per haver vingut a aquest homenatge que farem a en Rampé. Continua tu, Lucio. Pues a ver, a mí me va a tener que perdonar porque estoy un poco enconstipada, entonces es posible que yo vaya tosiendo. Pero bueno, eso que estamos aquí haciendo hoy es para homenajear a An, el hombre que ha sido el marido de la China, que la ha acompañado durante mucho tiempo, ¿eh? Y queremos dedicarle a él que nos escuche aquí abajo, que lo pensamos y que mucha gente también lo piense y que pues que esperemos que descansen muy en paz. Y es que está difícil, ¿no? Porque al final, ¿no?, nosotras tenemos mucha empatía hacia las personas y hacia la China y esta situación es dura, es muy dura, la verdad. Así que... Me trata el dol, Luz. ¿Eh? Que ya me trata el dol, Luz, el puede tratar Bueno, también. ya no podemos sacar los pañuelos hechos perdes. A veure, aprofitarem també per parlar una mica del dol i el sexe. Sí. No, és cert, farem això. I també després us presentarem aquesta persona que ha vingut també. I a veure, hem posat aquí, mira, és que no l'he vist, ai, el colom. La gent ve, se'n va, és una cosa boja, no? A veure, quin home que va ser? Vols explicar com us vau conèixer? No, més que res, perquè és un factor sensible. Però va ser una persona, com he dit en moltes ocasions, que em va introduir al català, em va ensenyar moltes coses i, bueno, he estat allà amb ell fins als últims dies. Bueno, també ha estat la Dula, aquesta noia que està aquí. Però jo també he estat allà, I també he estat fent el podcast amb tots vosaltres. Ai, gràcies per venir, també perquè és que porto l'ús. Perdó, és que està constipada. Són uns dies molt durs. Però volem estar aquí amb tots vosaltres, d'acord? Perquè necessitava sortir de casa, m'estava tornant boja. Clar. Sí, i bueno, com que clar? Vull dir que clar que necessitava sortir de casa. Ai, Consol, com t'han quedat els cabells. Molt bel. Bueno, jo potser també estic boja. Ens hem hagut de solidaritzar amb ella, amb la qüestió del vel, perquè si no, bueno, no comentarem el que hauria passat. A veure, començaré cantant una petita cançó en aquest homenatge, d'acord? És de la Céline Dion. És una cantant que ja he revelat en diverses cançons que m'agrada. Sí, Dula, m'agrada molt la Céline Dion. La cançó es diu All by Myself. D'acord? I comença així. When I was young, I didn't need anyone, and making love was just for fun. Those days are gone. When I'm alone, I think of all the friends I've known, and when I dial the telephone, nobody's home. All by myself, don't wanna be all by myself anymore. All by myself, don't wanna be all by myself
moltes gràcies per deleitar-nos amb això. Malauradament, no acabo d'entendre l'anglès, però... He dit que no em vull quedar sola. Vale, malauradament estaràs sola. Vale, no. Què faig? Què faig? No pregunto. Pero tú Yo- tienes tu A veure, amiguito. continua. T'ho dic només perquè siguis conscient i puguis anar-ho acceptant, a poc a poc. Quan va passar això? Quan fa? Va ser el dia 11 de març. Bueno, ja fa una setmaneta. Què passa? Tinc els meus temps de dol. Clar, clar. I què? No, molt bé. Has passat per fases o...? Bueno, jo vaig amb aquest vel sempre que surto de casa. És que és perquè els homes, quan una dona està dèbil i trista, s'aprofiten, els excita més. Amb tal jo m'he de tapar, perquè si em veuen plorant pel carrer em vindran a dir coses, em vindran a dir què et passa, veu a la merda tots! No! I em poso un vel? Perdona, Luz, estàs bé? Hòstia. No faig res més. A veure, vols presentar la nostra convidada, que la coneixes tu? Decidit... Bueno, anava... La vetlla del Rampert va ser ja fa un temps. I això no, és un esdeveniment meu amb vosaltres i amb elles. Perdona, Luz, una altra vegada. És que feia temps que no tenia contacte físic. En fi, que vaig decidir trucar a la Dula, que és aquesta persona. No he trucat a la Susana, d'acord? No l'he trucat. La Susana, qui era? És la germana d'en Rampert. Hi ha problemes. I no he trucat tampoc a la seva filla Michelle, que és discapacitada i li tinc molt carinyo, i també té una mare que a ella no li tinc tant carinyo. Havia de venir al podcast, no va venir, però ha decidit que vingui la Dula. Explica una mica què fas. El micròfon el tens al revés, Dula. Que està al revés. Sí. Hola. Soc Danús. Dolors Danús. Soc la Dula. Hola. Bueno, la Guina. Em dic Gina, eh? La Luz diu Xina, com si fos xinesa, però és Gina. Sí, disculpa. La Guina em va contractar a mi per estar al costat de Jean-Pierre. I es diu Rampert. Ai. No diguis el seu nom. I jo estic molt malament, perquè jo vaig estar al seu costat sempre, no com ella, que no passa res, No passa res, carinyo. Portes un anell molt bonic. Sí, no m'hi quepen els altres, m'he de ficar en el petit. Però jo vaig estar sempre al seu costat. Te'l podries posar en un morro. Ai, no m'he donat... Ai, perdó. Ella provoca sempre. Sí, i Jean-Pierre era una persona molt important. Jo el cuidava molt. Jo al principi, quan estava amb ell, jo li donava les pastis i tot això. I després, pues... Bueno, no sé, vam agafar més amistat. Era molt maco el teu marit. Molt, me l'estimava molt. Massa. Molt. Jo crec que te l'estimaves massa, Dula. Crec que hi ha un factor professional i crec que tu passes molt les línies. Guina, deixa'm... Gina! Dula, no! És que... He dit que són moments sensibles. No respectes res. Una cosa, Esto está pasando aquí delante de todos. jo de veritat ho faig amb tot el meu cor del món. Jo vull que sàpigues que jo et parlo des del cor del món, Guina. I que en Jean-Pierre, amb mi... Que és un Pere! Com? És un Pere, collons! Ah, és veritat. Jo li dic Pere!
És que estic molt malament, Gina. Sí. Gina, ella estava molt malament. Ara. Ella estava molt malament al principi, però a mi va fer una gran millora. Feia molt de cardio. Pues la mejora no la he visto yo. I... Mi colega hecha, vamos. Què? Fèieu cardio. Eh? Com que fèieu cardio? Sí. Tu? I ell? És que a mi no m'agrada això. No, però... Quin cardio fèieu? Eh? Quin cardio fèieu? Bueno, era una cosa molt rara. Ho veiem pel Google. Però Bueno, sí, però ell va pel millorar Google, molt, ell va millorar molt, sí. Sí, pues està mort. Molt no va millorar, Tula. O sigui, no sé, però bueno, es va morir content, d'acord? Anem a parlar del dol, Consol, tu què et sembla el dol i el sexe? Perquè és que aquesta senyora és una impresentable, m'ha robat joies. A veure, el dol, jo, clar, jo sóc professora, per tant, cada any hi ha 2 o 3 alumnes que se'ls hi mor una àvia. Aleshores, estem bastant acostumades a aquesta qüestió. Jo el que recomano normalment és algun xoc. En aquest sentit, el sexe pot ajudar molt. No, però no un sexe de... No te'n vas amb el teu nòvio un sexe normal, no. Ha de ser un sexe violent. Un sexe, com li diuen aquests tipus d'homes? Empotradors, no? T'has de buscar un home d'aquests. I t'ha de sacsejar bé i se te'n va totes les coses dolentes que t'han passat. D'acord? Jo no crec en aquesta teoria. Ah, no? No. Bé que l'has aplicada, no? Com? De verdad, tía, de verdad. És que vas aquí tirant pel terra les meves teories basades en anys de recerca pedagògica. Jo et diré les veritats a la cara. Què vol dir això? I jo mira, quasi que prefereixo una filla de puta com tu que em diu les coses a la cara, no una filla de puta que roba i no diu res, com tu. Dula, tu no. Ella. Jo Sí. penso que t'estàs equivocant. Jo era una relació ínfimament professional. El que passa és que fèiem coses... Fèiem coses que jugàveu a les marraques? sortien de lo professional, però jo mai he tingut, jo mai li he registrat els caixons, jo mai als armaris, mai. Ell mai t'ha agafat roba, tampoc. No, és que em les registraves a mi. Què? Que me'ls registraves a mi, no ell? No, no és veritat. Tens proves? On estan les proves? Bueno, doncs no en tinc. L'anell. No ho sé, però entrar a la Consol... Tu què volies dir amb allò? Amb què? Amb això que jo he experimentat. Jo no he fet res, jo sóc un àngel, A nen. veure, t'ho has explicat en el podcast. Y en el colazo y en Bueno. la radio también. Ja, però això abans que es morís. Què vol dir? Que un cop ha mort ja no ha continuat el tema? Exacte. Jo, s'estan referint, estan insinuant a la meva relació amb en Víctor, l'infermer d'en Grandpère. Què? Perdó, que no t'he escoltat. Què? Que la Consol està fent al·lusió a la meva relació que tenia amb en Víctor, l'infermer d'en Grandpère. I jo em sento molt culpable, Dula. Sí, per això estem fent aquest homenatge amb tots vosaltres. No, clar, és que Per una mica... donar-li el lloc que es mereix en Grandpère. Però ara jo no he fet res Consol, amb ningú. Ho he deixat amb en Víctor una temporada, per això estic sola. D'acord. Crec que per això no estic amb la teva teoria. O potser sí, potser l'he de dir que em sacsegi fortament, no sé. Jo t'ho recomano, sí. Sí. Tu què opines del dol abans de que moris? Tu també? Perdó, és que estic molt sàdica. Vaya diciendo esta cosa que luego pasa lo que pasa. No, no, China, no, ¿eh? no, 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 no. Vamos a tocar madera un poco, por favor. Mejor. Això és de veritat? Sí, por si acaso. Si és sintètic, no, Bueno. Pues yo, a ver, yo la verdad estoy más acostumbrada a la muerte y esa cosa, ¿no? Yo he tenido mucha experiencia cercana, ¿no? Y a mí, pero lo que me pasó a mí lo que me da mucha rabia es que yo, por ejemplo, cuando falleció mi padre, yo no le pude decir que era un hijo de puta, tío.
Yo no le pude decir eso a la cara. Entonces yo lo que hago es, cada año, por el aniversario de su muerte, yo voy hasta su tumba. Hago peregrinaje y yo me cago en la tumba, te lo digo. Y yo me cago ahí. Y yo eso lo hago por la justicia poética y esa cosa de... I on és aquesta tomba? Eso está en un cementerio cerca de Jaén, por ahí lo enterramos. D'acord. Está lejos. I vas, Tarda mucho. I vas caminant cada any? Sí, hija, sí. Tengo esta cantimplora que, como habéis visto, es bastante grande. Me da para unos cuantos Home, días de això et viaje. dona per tot el camí. Però això no és un extintor? De hecho, también se podría considerar un dildo para la persona pequeña. Pero bueno, a lo que venía a decir con esto también, hablando de esto, es que para mí, para gestionar la muerte, ¿no? Al final, no solo he tenido la de mi padre, he tenido muertes duras también, la de mi hermano, ¿no? El traficante ese, el que se quedó entre dos pateras, ese mismo. Pues yo lo que hago es, como siento un vacío... Era traficant de persones, no? Sí, sí, Cada eso. cosa. Ese mismo. Pues yo me siento muy vacía, entonces necesito llenarme. Y tú sabes cómo me lleno yo, con la polla de un buen... Ya me entendéis lo que me habéis entendido, de lo que me entendéis. Y eso, esa es la manera. I en menjar, no? Bueno, también, bueno, por favor, obviamente. Y también hay una cosa que tú puedes hacer, que si quieres como la doble experiencia, tú puedes coger como los pasteles hechos del Mercadona, tal, lo congelas, lo pones dentro de un calcetín, entonces hace la forma, entonces te lo metes y estás comiendo y estás cesando a la vez. Y con el pote de colacao, que no falte, por favor. I això arriba a l'estómac, aleshores, eh? Es un conducto diferente, sí. D'accord. Tienes que probarlo. No consume calorías, tú te iría bien. No, la veritat, sí. Puc provar-ho. Després és com un ballon gàstric. Es parecido. D'acord. Hemos Doncs no partit. funciona en el teu cas, crec. Clar, però tu sempre has comentat que t'agrada sentir-te buida, lleugera. És que ara mateix, quan estàvem aquí, és que pels que potser ho estan veient a la càmera, portem 30 minuts aquí tieses i a mi això m'està pesant una barbaritat. Em sento tan lleugera últimament i com que tot em pesa i no em puc aixecar del llit. Jo pregunto perquè normalment quan parlem d'una mort diem que deixa un buit. Que t'ha agradat que et quedis buida o... A veure, una mica sí. Vale. La veritat, una mica sí, però... Escolta, tu què? Que m'estan mirant aquí els dos timbres aquests? Ai, perdó. A veure, Dula, tu què? Amb això de la mort que has viscut? Que has de tenir molta experiència. Jo Clar, tu n'has viscut moltes, no? m'he sentit buida. M'he sentit buida al no tenir-lo perquè se m'han anat. Però amb la gran amistat que tenim ell i jo, parlant d'herències, no estic tan buida. Guina, no sé si t'haurà deixat alguna cosa a tu. Bueno, ho vaig comentar en el capítol que no hi ha hagut herència. Les coses que hi ha. Ah, no, ja, que era broma. Era broma. No ha hagut herència, però he sentit un buit molt gran perquè ell i jo, bueno, ens omplíem molt una a l'altra. Era una cosa... Lo seu no, O sigui... Ens omplíem molt ell i jo i el buit me l'ha deixat, ara que s'ha anat sí que me l'ha deixat. Jo tinc una pregunta. Sí. Tu et dediques a això, a acompanyar les persones a morir, no? Jo sí. I quants clients tens a la vegada? És que, perdona, pels que no sabeu, una dula és... Tu busques a Google, dula, és una persona que t'acompanya quan et saps que t'has de morir. Llavors jo em va superpassar la situació, vaig dir, mira, jo no puc gestionar un ramper, tinc un podcast. I vaig dir, dula, i vaig agafar aquesta i m'ha sortit una mica el tir per la culata. Ja està. Escolta, guapa, per la culata, diu. La culata em donava a mi... No, ja! Ja està, dula! No! Què? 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 Ostres, us hem fotut el parquet. Mira, ara sabeu per què han creat una norma que fa que el tap es quedi a l'ampolla. No, a mi aquell tap m'estava molestant. Digue'm, Guina. Que em dic Gina, dula. Digue'm una cosa. Tu l'estimaves de veritat? Digue'm-ho. Digue'm-ho. Què vol dir això? No. Bueno, és una... A veure una cosa. A tu què et sembla? No, dula, no li estic fent un homenatge?
És una... Vamos... Cálmate. No, No. no, jo estic preguntant, Dula. Tu l'estimaves, de veritat? Tu? Jo sí. No, anava a dir, tu per què et penses que jo porto tants anys amb aquesta persona? Per amor a l'art? Si era de números! I per què ell... Si tu estàs amb una persona i tu l'estimes, tu n'estimes a una altra persona, veritat? Però... Tu creus que t'estimava tu? Tú eres muy mala, hija, ¿eh? Tú eres más mala que pegarle a un padre. Tú eres mala de verdad, ¿eh? Tú Perdó. tienes liendre en el pelo de los xoxos. És que no sé... No. Anem a veure, carinyo. On va? Aviam. On està aquesta? No, Guina. Guina, vine. China, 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 está bien. A veure, això ho fa de vegades. Pero esto es... No, això sí que no. No. Catalufa. ¿Qué ha dicho? Disculpa, Aviam. no t'he sentit del tot bé. No, sí que podries repetir el que has dit perquè ho puguem sentir tots? Jo el que volia dir era que ell i jo ens vam enamorar. Ara que no està la Guina. Si penses que monopolitzaràs això, no? No, bueno. Ja m'he recuperat. Jo no. Perdoneu la falta de respecte a vosaltres. A tu no. Què deies? No digues. Ell i jo vam tenir una nit d'amor. Per què aplaudeixen? Per què aplaudeixen? ¿Por qué aplaudí? Es un poquito una falta de respeto para la China. Sí. No sé, pienso, ¿eh? No sé, decirlo vosotros, ¿eh? Bueno. Si ens posem així, Dula, no sé si et penses... Jo també he tingut nits d'amor. Amb persones que la tenien bastant més gran que en Grand-Père. A veure, a mi em sembla que això... No tocava, no? M'has portat pel mal camí! Guina, jo t'estimo molt, tu saps. Quan ens vam... No diguis mentides. Tu no estimes res. Guina, jo t'estimo molt. Només t'estimes aquests morrons que portes, que la que no mires t'agafarà un ganivet i les tallaré. Ai, perdó. I me'ls posaré de gacalles. Això... Heu vist aquestes que m'he posat avui? Jo, Mira, de veritat, si que voleu- em sap molt greu perquè sé que era el teu marit i tota la vaina, però... Ets una barruera, Dula. Però què vols que faci si cada vegada que li donava de menjar hi havia algú que l'hipnotitzava de mi? Jo li feia així. Chica. Clar. També l'he Escolta, hipnotitzat. a mí me gusta natural, tú lo sabes. Esto que tengo aquí es natural, ¿eh? No como esto. Seguro que esto es más falso, de Què verdad. vols ¿eh? dir Tú eres más natural? Jo soc natural, Esas tetas no son de verdad. Yo tengo tetas grandes ¿Qué y eso teta? no tiene esa forma. Eso como lo haces tú, ¿eh? Jo no les canviaria. En per el res. Sephora compro una mascarilla, nena. A veure, també hem vingut aquí per parlar amb la gent sobre aquestes qüestions. No? Creieu que podem aparcar un moment això i fer la pedagogia que fem nosaltres? Eso es que hagáis la pregunta y tal. No sé. Si algú té una pregunta sobre el sexe, sobre el dol o sobre les dues coses a la vegada, la pot fer ara mateix. Podeu aixecar la mà. Va. Poden no ser també sobre el dol, Pero si lo son, respondremos encantar. Allà hi ha una persona... A veure... Gràcies. Com et dius? Andrés, Puta Dula. vale. És per partir Consol. Com va afectar el teu dol després de l'1 d'octubre? El teu sexe? A veure, efectivament, això és veritat que no m'he comentat, però en el meu cas, la mort... No pitges de bollet!
La mort més traumàtica que he viscut és la del processisme. L'afectació va ser total. Es va tancar tot, tots els orificis es van tancar. I el sexe no es va produir des d'aleshores. Va haver-hi una petita escletxa durant les manifestacions post-sentència, perquè allà és veritat que es va revolucionar la cosa una altra vegada, però un cop allò va acabar, fins que vam començar a fer el podcast, no vaig començar el procés de reobrir-me. Per tant, sí, va ser una afectació molt grossa. Què fas tu? No, res. Hi ha alguna pregunta més, també? Allà al final hi ha una. Vaig jo. No caiguis. Cucu. Cucu, com ça va? Gina, jo estic molt preocupada de com està el Víctor pel del Jean-Pierre. Digue'm tu. Et respondré allà, perquè si no has de fer una panoràmica bastant potent. Heu vist? Hem anat aprenent qüestions. Vaig ràpid. Com està en Víctor, pregunten? Perdó. La veritat és que el pobre està una mica afectat també. Estan tots els de la planta molt afectats, menys un sector que estan molt contents. Perquè deien que en Ramper olorava a viejo. Saps? I que olorava a viejo, i que escopia les papilles, i que es portava malament, i que tocava també molt, i que no els agradava en Ramper. I també es veu que una vegada un infermer, no era en Víctor, era un altre, li va dir, això és una mentida com una catedral, són com les que diu aquesta senyora. Però es veu, suposadament, que en Ramper li va dir te voy a subir en todo lo alto. I no sé què. Això no ho pot haver dit en Ramper. Li va dir què? Que la pujaria en todo lo alto. Però si en Ramper parla en català, no ho sé. Que hi havia una part de la planta de l'hospital que no li agradava, però en Víctor era dels que li tenia carinyo, li donava la pastanaga, li donava potitos, hello, d'aquests que hi ha al supermercat. Sí. Però bueno, hem decidit que cadascú passi el dol per separat i ja veurem després si ens hem de retrobar, ens retrobarem. Però també és que és complicat, és tot molt complicat en aquesta vida. Mira, allà n'hi ha un altre, potser pots anar a Toulouse. Sí, no tots pel camí. Esto es como el peregrinaje este de la tumba, tío. Están todos tomados por culo, tío. Sí que aquesta noia sembla que estigui en una muntanya allà dalt. Gracias, por acercarte, hija. Me gusta tu faldica, Está chula, Escolta, aquesta és la de les Vichy Catalan. És veritat. Feia dies. Jo tinc una pregunta per la Dougla, perquè estic una mica preocupada. Bueno, perquè nosaltres teníem entès que si la Gina al final va haver d'estar amb el Víctor, no, potser era perquè el Grand-Père no funcionava. Exacte. Llavors, clar, a mi que vinguis aquí a explicar-me que has estat amb el Víctor, no sé què, doncs deixa'm-ho dubtar, no? Què és el que dubtes, Sí. perdona? Clar, dubte... Escolta, no, que no hi havia estat abraçades. Què és el que dubtes? Perdó, pregunto. No, dubto que la Dougla, això que explica que feia amb el Grand-Père, vull dir, al final, És que és el ell que tenia dic jo. un càncer, pobre home, a una part sensible del seu cos, Aquesta no? persona és de denúncia. Però està aquí fent-se... Anava per aquí una mica. Jo sí. no menteixo, jo no menteixo. Clar, però és que el que dius... Jo no menteixo. Que el que dius que és veritat és pitjor que la realitat. D'acord? O sigui, que ella... És aquesta? És igual aquesta. No és igual. Je t'aime. Noia, t'estem responent. Perdó. Luz, no me la Que distreguis. m'entretén. Joder. A veure, Sí. que tu has vingut aquí xulejada, que has estat amb en Ramper. És una persona amb càncer, amb disfunció rèctil, que està a la Fundació Puigverd, que vomita i fa coses molt fastidioses. Doncs tu mateixa. Gina, Gina, Ramper, Gina. je t'aime. Però... Guapa, saps què és la pastilleta blava? Ja ho sabràs, ja.
Ja ho sabràs. És que saps què passa? Que tu potser ets la típica infermera fetiixista que li va tallant les pastilletes i tu potser li vas posar moltes pastilletes blaves i me'l vas matar. No. Jo vaig deixant No. caure la cosa. No és veritat. No era... Ets la viuda negra! Ah! No és veritat. El que passa és que... Da igual. Bueno, següent pregunta. Ja no vull parlar més d'aquesta senyora. Algú més vol La Luz preguntar? l'hem perdut pel camí. Luz! Mira, Tenim dues quantes aquí davant. preguntes. Espera, he d'anar al darrere que l'ha aixecat la mà primer, perdó. Que no ha tingut una Bones. història d'amor, diu. Jo volia preguntar-vos per la vostra opinió sobre ara que ha sortit tants documents als Sobre Estats Israel? Units. Bueno, no arriba a ser, però és sobre els Estats Units, que una miqueta va per la mateixa banda. Què n'opineu dels documents i aquesta informació sobre els actes necrofílics que han sortit a partir de... Això és un molt bon meló. Primera notícia. De quins actes parles? Jo això no... De la gent que fa necrofília. Tu segurament que ets capaç. Jo, necofrília. Que sàpigues que el grand-père el cremaré. Tu. No, a veure, això no és el que tenia la Luz. Com? La pregunta és, la pastilla blava funciona? Estem barrejant temes. Aquest nen ens ha preguntat què opinem sobre la necrofília una mica als Estats Units, no? Necrofília. Tu què opines? A veure, el més important és el consentiment. ¿No? Sí, ¿Verdad? sí. ¿Y si lo ha dado en vida, entonces cuando muere se mantiene o cómo va la cosa? Clar, Que un buen debate, ¿no? Pensarlo. No es pot mantenir perquè, clar, si jo li dono el consentiment a una persona i després aquesta persona es mor, no, perdó, jo moro, i si aquesta persona es canvia la cara, si engreixa molt, si li surt, no ho sé, un bolet, una malaltia de transmissió sexual, clar. ¿Pero está diciendo al muerto eso? No, a mi. No. Ah, vale, O sigui, vale. no, a l'home que em follaria a mi morta. Això és... No. No, no passen res, Es pot fer... Com? Què? No, pregunto, és que no t'he sentit... Tu com ho Ah, no, que vaig escoltar que no passen res. d'acord. A 48 hores. Sí. No, és veritat. Jo crec que fins que no fan l'últim respir, aquell que fan, que treuen un gas lacrimogen, vigileu, poden tenir relacions, no? Sí, només cal això, un contracte firmat abans de la mort. Això és com un testimoni, no? Pues, i claus això en el testimoni i ja està. Igual que tú das tu cuerpo a la Per ciencia, tant, puedes clar. dar tu cuerpo a lo necrofílico, ¿no? Supongo. Doncs potser sí, s'hauria de plantejar una clàusula nova. Però els cas que ho fan sense consentiment, això sí que no pot ser. No. Els cossos no són de ningú, són d'aquestes persones, no? Claro. Molt bé. Hi havia una altra Hi havia pregunta més per aquí, preguntes no? allà, sí. No, aquí hi havia dues, Consol, però no sé si... Hi ha una aquí i una aquí. Però ell, bueno, la Consol fa el que vol, a mi ningú m'escolta. Joder! No, que jo volia relaxar una miqueta el tema, bueno, el to del podcast i estava veient que, bueno, amb la nova convidada teniu com una miqueta de tensió i em recorda força... No? No? Quina atenció. Cera. Ja. Cap ni una cera, verdad? Jo estic molt tranquil·la. I he pensat en l'anarca. Uf, vaya nato. Vaya melón abierto, hijo mío. ¿eh? I jo volia preguntar-te a tu, Gina, si li ho has dit, que s'ha mort en Grand-Père, A l'anarca? a l'anarca. A l'anarca pues, no té mòbil. No té... Bueno, és que justament també et volia demanar, ja que estem xerrant de mort i de coses així xungues, que com estava la gallina Lourdes? Tu et portes més amb l'anarca, Consol. Però jo és que l'anarca viu en la seva muntanya i crec que va quedar plasmat que nosaltres no teníem molta relació. No? Nosaltres amb ella no ens vam entendre. Igual ha sido la gallina Lourdes la que por encargo ha ido a matar al gran pez. Prou. No descartes cosas, China. Prou. Tú no sabes la gente lo loca que está. La gallina Lourdes, jo crec que la té allà ben contenta en la resta, no? Home, estava fotuda, eh? No sé, jo crec que l'anarca
crea un ambient molt sanador en la seva granja i per aquest motiu segurament està molt bé. És veritat que no ho sabem perquè la vam veure aquell dia, perquè va venir, però aquesta dona, si no la veus en persona, no es pot saber res d'ella. A no ser que t'apuntis al seu taller, que en aquest cas sí que et contesta per correu. Però... És una dona de negocis, tot i que no ho sembla. No us deixeu enganyar. Home, espero que no estigui morta la gallina, per què? A mi m'hauria agradat assistir a la seva cerimònia, també. Doncs a mi no hi en tinc prou amb la meva, que està resultant ser molt caòtica. Però bueno, sobre la... Era caótica vuestra relación, al final tiene que ser así, es más poesía. Clar. Doncs tu vols dir alguna cosa de la narca? Pues yo sinceramente es que no creo que valga la pena darle protagonismo, ¿no? Porque al final, pues Pero, mira, ¿por qué? pues yo, porque estoy enfadada, hija mía. O sea, no sé, mira, una mochila de animal Nena, que no te estava vea, mal. que no te vea. Que me la llovió, vamos, me llovió entera a mí esa mujer, me dijo de todo. Y yo me esforcé mucho por lo del animal. Yo te lo juro que puse todo mi esfuerzo. Y esas que no me daba el visto bueno, es que no me lo daba nunca, vaya. Mira, Narca, vine. Vine aquí. Que ens busqui. Es que vamos, tenía algo personal. Però a veure, heu assenyalat aquesta pobra dona, però tu portes un abric de pell. Ah, és veritat. Bueno, hi ha una pregunta més? Digues, estimat. Ves tu. Aquí, aquest senyor vol fer una pregunta. Vas tu o vaig jo, Dula? Vaig jo. Espera, primer el senyor? Quin senyor? No li posis les tetes a la cara, Perdó, eh? sí. Que són Digue'm, seguidors, què vols? estimats. Bueno, venia Agafa'l. venia relacionat amb el que Que no el veiem, Dula! Ei! Aquesta noia no té remei. La... Bueno, tinc dues preguntes. La primera és si penseu que tenir sexe... De fet, va relacionada amb tu. Si penses que tenir sexe... Que Que un salvatge, en això. part, si tenir sexe amb el difunt pot aliviar el dol, això primer, i segon, a partir de quants dies deixa de ser normal. És molt bona pregunta. Les dues Després són t'ho explico bones. també. A més privat. Clar, aquí hi ha un conflicte amb la meva teoria original, que és que el sexe amb el difunt gaire sacsejador no pot ser. No, sí. Sí pot ser. Sí? Sí. Mira, jo quan es va morir amb en Granpere, ja ho tinc més superat, però quan es va morir la meva gateta que es deia Vulva, em vaig passar 2 setmanes amb ell, el seu cadàver. I no podia parar amb la meva vulva, és que l'estimava tant. La meva vulva és que la tocava tota l'estona i estava morta. Però, no sé, era com... No, em va costar desenganxar-me d'ella. I et va ajudar a estar amb ella... Sí. Bueno, em va portar un litigi, no?, quan es van enterrar els veterinaris. Vale. Però és igual. I el litigi, el tema temporal s'esmentava o era igual si hagués passat un dia o 2 anys? Es veu que quan es mor algú has d'avisar a les autoritats. Ah? Això és el que diu la gent, no, Dula? Jo crec... Sí. Jo crec que l'important és tenir una bona nevera d'aquestes industrials a la masa on hi ha i que no és que ho hagi fet jo. Ho vaig escoltar de crims. I jo crec que l'important és també protecció, no? I la pastilleta blava. Però està molt malament, això, Està molt malament. Però sí, és Jo un no bon ho faria. Reitero que en Granpere el Jo no ho faria cremarem. perquè m'han dit també si no pots pillar res, però picors en tens, si ho fas. Jo no ho faria. Dula, estava pensant que tu t'has fet molt la xula de que has estat amb en Granpere, però jo vaig estar amb ell, com dirien els joves, en el seu prime, i tu no. Què?
que tu t'has menjat la decadència d'en Gamper i jo me'l vaig menjar quan no calia la pastilleta blava. Només Que bé. perquè ho pensis. Sí. Gràcies per la pregunta, estimat. A veure, hi havia una altra pregunta? Vols fer a Toulouse? Adelante. Hola, joven. Ui, li ha agradat. Què opineu del ponxo que s'ha posat la luz avui? Molt bonic. Gràcies. Jo no vull ferir sensibilitats, però volia saber com ha anat això de l'enterrament, el tanatori del Gran Pere. Em sembla un tema interessant. Què ha passat? Crec que la luz m'està contagiant. A veure, el tema del tanatori, bueno, tots sabem que en Gamper té una germana que es diu Susana, amb la que jo no tinc molt bona relació, sempre hi ha un ambient molt hostil, i tenia molts amics en Gamper, va venir el Pujol també, va venir molta gent allà, la Ferrusola també va venir, que era amiga meva, també no sé, molta gent d'aquesta antiga, i bueno, a mi no se'm va donar També el van lloc. els de la banca d'Andorra, no? Sí, tots aquests també, no tornarem a treure el tema, Consol, d'acord? No, és que clar. Però estaven ells i bueno, encara no tenim cremat, està encara... És que ha passat fa res, ha estat aquest cap de setmana. I la veritat és que ja se'm estan oblidant certes coses. Escolta, i com es fa per lligar en els tanatoris? Perquè... Doncs és molt fàcil. Jo no és que ho hagi fet, però vaig estudiar l'escenari per poder-ho fer. Bàsicament, si això és el tabut, doncs et poses com així. Jo era exactament així a la imatge, però no ho vaig fer per lligar. El teut, on és? Aquí, això és el tabut. Com una princesa de Disney. Vale. I si tu ets... I si tu ets home, doncs fas... I comences a Vale. tocar-ho així. Però no era el lloc. Això és una cosa que has fet ella, segur. No, jo no vaig fer això. Per què no estaves? Llàstima. Jo estava. Ah, sí? Jo estava. Quan? Que has de venir per la tarda? Sí. No són hores en un tanatori a la tarda. Jo vaig a fer així. Així. Cadascú té els seus mètodes. Més suggerents o més evidents. A veure, Però gràcies per la teva pregunta. I avui és la cerimònia més important per això, Perquè és la que he muntat jo, no la puta de la Susana. No és que tingui cap problema amb les putes, i perquè som membres del públic i Exacte. ciutadans. És que els amics octogenaris d'en Gamper que se'n vagin a la merda. Amb tot el respecte. A veure, podem fer una pregunta més perquè hi ha l'altre tema que també que volies fer. Després ara farem un sorteig d'objectes d'en Gamper. Així que si voleu fer alguna altra pregunta, mira, ja. Vols anar tu ara? D'acord. Uf, em faré un bany de masses. Oh. Hola. Oh, Mira, la meva pregunta és... Què i aquesta veu? s'ha de fer quan estàs enmig de l'acte sexual allà, i durant tot l'acte, tota l'estona, et ve la imatge del difunt i gairebé substitueix la persona amb la que estàs fent l'acte? Eso me lo he encontrado yo mucho en el prostíbulo. Escúchame una cosa. No, pero de verdad lo digo, Ahí hay muchos clientes, ¿no?, que piden que la puta se disfracen de sus familiares difuntos y eso es, pues nada, cerrar los ojos. Si tienes la suerte de que la puta está disfrazada de tu familiar, ¿no?, pues disfruta. Y si no, cierra los ojos y haz lo que tengas que hacer con tu imaginación, bonito. Es lo que te puedo decir. Clar. Pero eso es una cosa común. No te preocupes, de verdad. Mucho putero lo tiene. No sé si eres putero tú. Espero que no, Eso está muy feo, Jo encara no he tingut temps d'experimentar-ho. Quan tingui relacions amb en Víctor, si em surt la cara d'en Gamper... Ui, hi ha hagut com un esternut. Si em surt la cara d'en Gamper, doncs em tiraré per la finestra, segurament. Home, que em persegueixi quan estic tenint relacions no m'agradarà.
Això, bueno, si, amb la meva vulva no em va passar perquè com que no tenia relacions amb animals, doncs no em va succeir això. si et passa això no t'has de preocupar perquè tu has de pensar que estàs seguint el llegat de la poesia surrealista, d'acord? Això és una imatge que es lligava molt la mort amb el plaer i no deixa de ser això dins de la teva ment. Ja està implantada aquesta idea. Mira, amb això que diu la Consol, jo crec que també la mort pot tenir plaer, estic d'acord amb això. Perquè jo, per exemple, això potser és una mica polèmic, no sé què opinarà la Dula, però en Grand-père ja estava bastant malament i ara hem fet broma, ho he fet servir per atacar, però quan una persona està malament també que se'n vagi a l'altre univers, al món dels ja no existents, potser s'ho passa millor que aquí, no? Perquè amb aquesta, amb tot el panorama que hi havia... A mi s'ho passava molt bé, Segur que sí. Però potser Sí. hi ha alguna millor que ella i que jo per allà. I està a mi. Vull dir que també hi ha un punt també de lliberació. Sí. Què passa? Que se t'ha tens semen al coll encara o què passa? Si fiques una bossa de plàstic al cap perfumada, no hi ha problema. No, que va. Està tot bé. Prova-ho. Que no ho he fet jo, que és una amiga que a crims. A veure, vols explicar-nos quins objectes has portat? És que vam veure que ara es veu que està de moda que quan es mor una persona fan una subhasta per internet. Nosaltres d'un cop vam fer una subhasta, però després la gent no ens va pagar. No ens van pagar. I aleshores hem dit... Ara directament serà un Fem regal. directament un sorteig perquè no val la pena. De bo. El primer objecte és aquesta capseta de lint. Bueno, això potser ho hem de tallar, no sé. Ara hi haurà moltes marques. Però no ens han pagat. Esto no es publicidad de nada de esta cosa, no nos paga nadie. Vamos. Si no queréis pagar la salida, podemos poner un gorrito, ¿eh? No tenemos problema con eso. Aquesta capseta me la va regalar fa 3 anys, quan encara podia anar al supermercat com el Lildami. I bueno, jo no me la vaig menjar, òbviament. Però em recorda ell i la veritat és que, bueno, crec que és l'objecte més valuós que us donarem. Així que... I com fem el sorteig? Doncs no ho havíem pensat. A mi em va regalar la gran. Tu què et vas regalar? Què ha dit? Guina, a mi em va regalar la gran. T'entenc. Bueno, potser no m'ho prendria com un compliment, vull dir, potser és perquè ets molt avariciosa i mai tens prou i sempre has de tenir les coses grans. No ets minimalista, cap problema. Qui la vol? Uf, ara tindrà un Esa problema. la de... Es que no veo de lejos, pero sé que lleva un bo. Hi ha una noia amb un bob, però hi ha una al davant també. A veure, farem una cosa. Diré un número de l'1 al 10, podem fer-ho així. Pero que creo que son un poco más de 10 personas, ¿eh? Bueno, però qui digui el número que jo estic pensant, s'ho queda. Però entre qui? Aquelles dues? Entre qui sigui, saps? Qui digui el número abans, d'acord? Vaig a pensar-ho. Vale, heu de cridar números. Exacte. Eren 6! Eren 6. Costa, Se la pot menjar o no? És que no puc veure. Següent objecte, la seva gomina. Hem de matisar que tenia només 2 pèls. Però A ell li agradava, no? Pentinar-se pentinava. els seus despels? No? Penses un altre número com fem? 2 pèls on? al cap, com el Homer Simpson.
D'acord. Bueno, no sé, si potser li havien crescut dos pèls allà baix. Bueno. Podemos hacer letra ahora para cambiar un poquillo. De la A a la Z. La penses tu. Vale. Però me l'has de dir, me l'has de dir. D'acord. No. L, era la L. Era la L. Ha endevinat ella. Voleu dir la L, no? Gràcies. És Georgie. Gràcies, tracta-la bé. La luz, que tossirà sang. A veure. El següent objecte és... Ui, és una revista d'aquestes que llegia el Carrà. Aquesta. Que posa clàssic. Si hi ha algun motero per aquí... Ell mai va ser motero, però era la seva cosa frustrada. Això quin... És un exemplar... Bueno, no sé, tu saps més de lletres. Oh! Sí. Home, això... Ah, doncs en francès. Clar. Jo entenia el francès. Us en puc llegir una mica, si voleu. Tous les moteurs de Mandela, les plus belles préparations italiennes, souvenirs d'Orly, l'an dernier, printemps, j'ai démarré ma moto de cross, deux tomes dernier... Bueno. Qui la vol? Va, hem de pensar ara què? Colore, colore. D'acord, un color de tots. A veure, un color normal, no? Bueno, fem un color primari. Eso hay solo tres, somos fácil. Si acabem abans. Bueno, vale. El penso jo. No sé si l'han dit o no. No me l'has dit, Consol! Vermell, era vermell. Vostè, porta-la tu, Consol. Qui l'ha dit? Ah, ja han dit dues persones. Hòstia puta, doncs fem-lo de la ETS. Podemos arrancar una página, si no, y darle la... Home! No, ara vosaltres heu de dir una ETS cadascú. Tu, ITS, una ITS. Però un moment, digue-me-la a mi. Que... No, la pensa la... Digue-li a ella. Sida, ai... Com si no n'haguessis tingut poques, va? Una de les que has tingut? No, no passa res per tenir-ne, Sí, exacte, Claro, eso mismo, Heu passat la primera fase de sondeig? Ara és entre vosaltres. Vale, comences tu. Incorrecto. No val copiar. Tu, va, no, ell ha Ara- començat, tu l'has copiat, doncs hi torna a tocar, no? Bueno, ara ell va. Correcto. Era aquesta. Era esa, ¿eh? Mira, Em sap greu. després... La Luz et pot ensenyar una teta, potser, després. Qui era? ¿Qué? És tu? Molt bé. Doncs el següent objecte és un últim paquetet de Halls. És extra strong. L'he trobat a la seva tauleta de nit. Està tancat. No sé. Potser se't va quedar, era teu o què? No, jo aquests no. Jo sóc dels de menta fluixa. Sóc sensible. D'acord, doncs ara què podem fer? Podem dir una nota musical. Sí. Del do El... al si. No? Home, No pot repetir el do. clar, no. A veure, quines notes més hi ha musicals? Uf! Depèn de si tenim en compte els sostinguts i els bemolls o no. No, clar. Però què va després del do, Guina? Do, re, mi, fa, sol, la, Jo no sé si, quina do. és la re. No l'he escoltada mai. A veure, hauríem d'anar per feina. Sí. Com? Ja. Digueu nota.
Hòstia puta, era el fa com la Laura fa. Però l'han dit dues persones. Qui l'ha dit el fa? Podem fer com... Tres! Ahora son 3. Como nosotras. Tornem a fer notes. Entre les tres, Sí. com abans. D'acord, seguim. Ara digue una altra. Comença la d'aquí. Merda, Mira, no sabem si és perquè ens la. ha escoltat o perquè... Però aquí ho teniu. No, hem de ser justes. Després fem un petó. Gràcies. Bueno, hem d'anar per feina, dius, Consol? Bueno, tenim aquesta situació. Ah, d'acord. Bueno, ai, que ens desnonen. Això és una revista del Ara de cultura. Es diu Núvol? És el diari Núvol. És el diari Núvol? D'acord, ara direm... Què podem dir? Un òrgan genital, d'acord? Anirem més ràpid, heu de ser molt ràpids, pensaré un. D'acord, ja. Era el morró. I eres tu, la davant! Molt bé, com et dius? Blanca. És per tu, Blanca. Pots culturitzar-te. De res, és que en Rampera era un home molt culte. És incomprensible com es va poder deixar embaucar per aquesta xabacanada que tenim aquí, amb aquests pits. Però són vàlids, totes les coses són vàlids. Sí. Sí, si no fos vàlida no l'haguéssim convidat. El següent objecte i últim... Què has dit? Res. Què ha dit que m'ho diguessis? Què ha dit? Crec que t'estàs passant a mi una mica. Tendrá valor. Què faig? Què voleu que faci? És que ara mateix estic com que... O la mato, o l'accepto... No, home, no em matis, no. Però crec que sento que hi ha una rivalitat de tu contra mi, quan jo només vull el millor per tu. I jo no t'he fet mal en cap moment, Rina. T'anava a donar aquest Kinder Bueno d'en Gamper, el Kinder Bo, com a mostra de pau, no? Com a corona del Cèsar. Però te'l donaré... Mira, ara sí que te'l puc donar. No, però te'l donaré quan t'aprenguis el meu nom. Però si l'estic dient tot el rato. Gina? Ara l'has dit bé. Sí. Que bé. Entre Després dones diu que em ens passo hem de de la respectar. línia. Entre dones ens hem de respectar. I a vegades ens deixem emportar. No eres tu la que tenia pressa? Què has fet? Voleu, a veure, Me l'he guardada. ara que ja hem fet el sorteig, quedarà acomiadar-nos entre nosaltres i acomiadar-nos del gran Per. Vamos a cantar una canción. Sí. Podemos Algú cantarla de todos si vosaltres queréis. coneix una cançó que es diu És l'hora dels adeus? Aixequeu la mà. Molt bé. Podéis poner el liris si no la sabéis del todo. Coneixeu la lletra completa? Doncs qui la conegui, sisplau, que la canti fort. Ens hem de posar... De Hem pie. de posar de peu. No, ens hem de donar les mans. Clar. És veritat. Una cama per sobre, això sembla una orgia. L'aigua! Tira cap endavant. Hem fugit de la llum. Sí, no. Escolta, nena, hem de cantar l'hora dels adeus. Se m'ha perforat. D'acord. Us podeu agafar de les mans entre vosaltres també. Ens voleu ajudar? 1, 2, 3 i... És l'hora dels adeus i ens hem de dir adeu-siau. Germans, senyors les mans, senyal d'amor, senyal de pau. I ara com fa?
i ens estranyem ben fort mentre diem adéu-siau. Per tu, Jean-Pierre.